Nosaltres teníem de fer 10 hores de voluntariat a l'escola i teníem diverses opcions de triar. Nosaltres hem triat fer voluntariat a Enginyeria Sense Fronteres. Hem fet un projecte sobre la pobresa energètica i els primers dies vam organitzar què faríem per difundir sobre què tracta la pobresa energètica i quins problemes hi ha. Aquest projecte del que tracta és d'informar tant a joves com a gent més gran sobre el que és la pobresa energètica. Per fer això hem organitzat aquest treball en dues parts. La primera de totes és fer un vídeo per a joves en una plataforma bastant coneguda com és Instagram o TikTok. Conscienciant a la gent del que és, posant diferents exemples perquè sigui una cosa més visual. Després, el que hem fet ha estat per la gent més gran. Avui hem organitzat una quedada i amb aquesta quedada el que fem és anar persona per persona explicant-los què és la pobresa energètica i per veure si ens poden ajudar. Sí, sabíem sobre què tractava la pobresa i que hi havia gent que patia pobresa, però no pobresa energètica. I que està bé que hi hagin aquests projectes que facin que es visualitzi més i més gent perquè sàpiguen que és una cosa que s'ha de normalitzar més i que puguin ser ajudats d'alguna manera. Hi ha una part en què està guai que hagueu descobert això, una nova problemàtica que també doncs, entra una mica a l'hora de poder tenir aquest esperit crític, de mirar el vostre entorn i veure les coses que van bé, però també les que no van bé, i intentar doncs, ficar un granet de sorra per poder-ho millorar.